En el vídeo tutorial us anirem a explicar com afegir informació al glossari. Per això obrirem el navegador, en aquest cas l'Internet Explorer, i accedirem a la portada del campus. L'adreça la podeu veure aquí, phobos.xtec.cat/aulesobertes/campus. Un cop estigueu en la portada, us desplaceu cap a la dreta i trobareu l'enllaç a l'entrada. Només caldrà que cliqueu aquí sobre. Una vegada a la pàgina d'identificació, escriurem el nostre nom d'usuari, en aquest cas d'exemple alumne, i la contrasenya que tinguem assenyada, i ja podem clicar al botó d'entrada. Si la identificació és correcta, comprovarem que a la part superior, com indica el ratolí, ens apareixerà el nostre nom, senyal que hem estat correctament identificats. Ara ja ens podrem adreçar a la nostra unitat de treball en concret. Baixant per la pàgina, a la banda esquerra trobarem la caixa dels meus cursos. A més dels cursos que tenim assignats, podem veure la resta de cursos amb l'enllaç corresponent. Com que el que volem fer és afegir una entrada al glossari de l'alimentació, clicarem doncs al Dia Mundial de l'Alimentació. Un cop estem en l'activitat sobre l'alimentació, anirem directament a l'enllaç per afegir les entrades de glossari que trobarem a la unitat 1. Com podem veure aquí, clicarem sobre l'enllaç del glossari d'alimentació. Un cop a la pàgina del glossari, anirem a la pestanya Afegeix una entrada i clicarem sobre la mateixa. Com podrem veure, ens apareixerà un formulari amb una primera part perquè indiquem la informació referida al concepte. En aquest cas, el concepte que hem escollit és el de bulímia. Escrivim la paraula en l'apartat de concepte, posteriorment com a paraules clau escriurem la mateixa bulímia i malaltia. En les categories, com que fa referència a una malaltia de l'alimentació, alimentació malalties, i assenyalarem una creu. En aquesta entrada s'ha d'enllaçar automàticament i enllaça només paraules completes. Això té a veure amb l'ús que posteriorment se'n farà conjuntament amb totes les entrades que s'hagin fet en aquest glossari. En la part inferior trobarem l'espai per escriure la definició d'aquest concepte. Per trobar informació sobre el concepte podem utilitzar alguns dels diversos cercadors existents a internet. En aquest cas hem escollit el de la Viquipèdia, en català. Un cop som a la pàgina de la Viquipèdia, que és ca.wikipedia.org, doncs escrivim el mot que volem cercar, en aquest cas bulímia, i obtenim una petita definició d'aquesta malaltia. Seleccionarem, clicant sobre el ratolí, tot el text que ens interessi afegir en el glossari. Un cop el tenim seleccionat, clicarem al botó de la dreta i copiarem aquest text. De tornada al glossari, el que farem ara és enganxar el tros seleccionat dintre de la definició. Per això clicarem al botó dret del ratolí i seleccionarem enganxa. No ens hem d'oblidar d'indicar d'on hem obtingut aquesta informació. Per això al principi podem afegir una petita indicació. A més, podem afegir l'enllaç directe a la Viquipèdia. Per això tornarem a la pàgina de la Viquipèdia i seleccionarem l'adreça. Posteriorment, clicant al botó dret del ratolí, la copiarem i de tornada al glossari seleccionem la paraula que volem donar-li un enllaç i en la icona corresponent a l'enllaç, com podem veure aquí, cliquem a sobre d'ella i amb el botó dret del ratolí enganxem l'adreça corresponent. A continuació és interessant indicar-li que volem aquesta informació en una finestra nova i ja podem gravar. Hem afegit un enllaç directe a la Viquipèdia.
Un cop ja fet això, podem passar a la gravació. Anem a la part inferior i clicarem sobre el botó Des els canvis. Un cop desats els canvis podrem veure com ens ha quedat afegida la nostra aportació al glossari. A continuació podem passar a afegir una altra entrada, com hem fet abans. Des de la pàgina de glossari anem a la pestanya d'Afegeix una entrada i cliquem. En aquesta segona entrada afegirem el concepte de fruit sec. Com podem veure, hem escrit el concepte, fruits secs, les paraules claus, fruits secs i aliments, i a les categories anirem a incloure la possibilitat d'escollir-ne més d'una. Un cop hem escollit alimentació i nutrició, anirem a fer també que correspongui a la categoria alimentació i energia. Per això clicarem la tecla de control i sense deixar anar amb el ratolí seleccionarem la segona categoria. Com podem veure, en aquest cas ens n'ha escollit dues. Clicarem també sobre aquesta entrada, s'ha d'enllaçar automàticament i enllaça només paraules completes que tindran que veure amb l'aprofitament col·lectiu de les entrades que s'hagin realitzat. En aquesta segona entrada al glossari el que farem serà afegir una imatge que correspongui a una diversitat de fruits secs. Això, igual que hem fet abans, anirem a algun dels cercadors que ens permeti localitzar imatges. En aquest cas utilitzarem el cercador del Google. Com podem veure, l'adreça és www.google.es. En l'espai adequat hi escriurem la paraula que volem cercar. Com que és una imatge, en aquest cas podem utilitzar, per exemple, la cerca en castellà, frutos secos. I com que volem imatges, en lloc d'escollir la web, el que farem és escollir l'enllaç d'imatges. En aquest cas, com a resultat, podem veure, ens apareixeran un conjunt d'imatges i ara nosaltres podem anar accedint a les diferents pàgines que en aquest cas, com podem veure, es passen de 10. Imaginem que ens interessa alguna de les presents, com aquesta que ara clicarem, i apareix en un format ja inclòs dintre del seu context. Aquí podem veure doncs la imatge dintre del seu context i si ara volem tenir l'adreça d'aquesta imatge ens situarem sobre la imatge, clicarem el botó dret del ratolí i en el cas de l'Internet Explorer copiarem la drecera. De nou a la pàgina del glossari, si el que volem afegir és una imatge, escollirem la icona corresponent a les imatges com aquí tenim indicada. Clicarem a sobre i ens obrirà una finestra que ens permetrà copiar l'adreça de la imatge. Com que ja la teníem prèviament seleccionada i copiada, amb el botó del ratolí només haurem de fer que enganxar. Ens farà falta posar un text, en aquest cas serà fruits secs, i ja podem gravar aquesta entrada. Com podem veure, tenim la imatge afegida que si ens interessa la podem centrar o la podem fer més gran, maximitzar. Al igual que hem fet abans, desplacem fins a la part inferior de la pàgina i gravem els canvis. Fins aquí aquest videotutorial que esperem que us hagi sigut entenedor.